Jo tinc el meu poble, com el té tothom. No cal pas que us digui quin és el seu nom. No cal que les seves virtuts altifiqui. Ni les seves gràcies una a una expliqui. Si una muntanyola li fa de capçal, I ves a ses plantes un riu immortal. Perquè arreu hi ha viles i ciutats i pobles. Més grans, més formosos, més vells o més nobles. Quan dic el meu poble, ja he dit de lluança. I perquè t'estimo sense comparança. En el lloc sentiria, so que sento aquí. On totes les coses em parlen de mi. On totes les coses em són conegudes. I m'aboquen hores dolçament viscudes. Quan no coneixia més amples confins. D'aquestes muntanyes, d'alzines i pins. Això és el que dona sentit a eixes coses.